L'Esport Club Granollers confirmava la permanència primera catalana aquest cap de setmana a l'última jornada. S'enfrontaven al Sant Cristòbal de Terrassa i els dos equips els valia l'empat per mantenir la categoria. L'Esport Club estava pendent també del resultat del Sant Cugat. Si el Sant Cugat guanyava el Sant Quirze i l'Esport Club perdia, baixaven a segona. Aquesta situació va determinar el partit. A tots dos els servia el 0-0 al marcador. I és que els dos equips van jugar amb baixa intensitat i pràcticament no hi va haver ocasions de gol. Un partit amb poca història que es va jugar al mig del camp i en el que les poques arribades a porteria van acabar lluny dels tres pals. Los dos sabíamos que con un empate estábamos muy replegados, es muy difícil en fútbol meter 11 detrás del balón, pero es lo que teníamos que hacer. Y si teníamos alguna, pues intentarlo, y la verdad que bueno, el objetivo está cumplido. Me han dicho que ha ganado el Sant Quirze al Sant Cugat, o sea que bueno, que entonces todos felices. Aconseguint la permanència, vull dir, un partit una mica típic, perquè sabíem que si arriscàvem molt teníem les de perdre, perquè si perdíem, perdíem la categoria i això és un pes massa gran. I la veritat és que ha sigut una mica un partit així més de control i tal, però bueno, molt, molt content. Amb l'esperat xiulet final es desfermava l'eufòria entre els homes de Dani Rizaldos i també entre l'equip rival. L'Esport Club tancava així una temporada típica d'alts i baixos i amb la marxa de l'entrenador Juanmi Álvarez. Hemos sufrido mucho, pero bueno, yo creo que el grupo humano que había en la plantilla, yo tenía muchísima, muchísima confianza. Sabía que en algún partido teníamos que ir para arriba. El 1-2 en Peralada nos dio una moral tremenda. 4 victorias consecutivas, 2 empates y la verdad que se ha acabado muy bien. Rizaldos ha anunciat que de cara a l'any vinent el primer canvi que hi haurà serà la banqueta. Ell seguirà com a secretari tècnic i aquesta setmana se sabrà el nom del nou entrenador. El club està entre dos noms, Albert García i Raúl Matito. Mira, el año que viene hay dos posibles entrenadores, que es Albert García y Raúl Matito. Mañana nos reunimos con la Junta a las 7, tenemos que decidirlo. Yo seguiré como secretario técnico y mañana ya decidimos a ver quién de los dos puede coger el equipo.